Hola, soc Núria, tinc 15 anys i ara estic fent quart d'ESO a l'IES Francesc Ferrer i Guàrdia. Per aquest trimestre, en l'assignatura de valencià, ens han fet llegir el llibre de Tres presoners d'Aurora Beltrana. M'ha agradat aquest llibre perquè, a pesar de ser un llibre curtet, és molt intens i et fa pensar i reflexionar molt. Per exemple, una de les oracions que més m'agrada és: ens llancem germans contra germans per culpa d'un sistema polític estranger que ningú ací no entén ni aprova. També una altra cosa molt important per a mi és que pots veure els diferents punts de vista que té cada personatge. I aleshores tens una imatge més àmplia de la història. Per exemple, en els conflictes entre l'Insa, un dels presoners i Hilary, és molt important saber el que pensen per entendre com actuen. Jo definiria aquesta història com intensa, interessant i històrica, ja pel context que té després de la Segona Guerra Mundial. Alguns dels personatges que apareixen en la història són Frank Thorne, Lindsay Wurm i Kostya Blitzau, que serien els tres presoners. Uns altres són Ansem Saunier, que és l'alcalde de Hugel, Gabriel Mar, que apareix a mitjan de la novel·la, fugint del Felsen, i l'altra seria la Pulla Grey o Lluïsa Grey, que també acolleix a un altre presoner, que és Lindsay Wurm. Per a mi, el meu personatge preferit és Ansel Saunier, que és l'alcalde, ja que encara que diga que és humil o ignorant, intenta deixar enrere tot el rencor que li tenia als seus enemics que havien sigut tota la vida, no? I fins i tot intenta ajudar-los i comprendre'ls, ja que sap que ells no són els que se mereixen el seu odi, perquè tampoc és que hagin guanyat res, no? Jo aquest llibre li recomanaria a una persona que li agrada molt com desfer-se el cap perquè dona molt que pensar i debatre al llarg de tota la història. També hi ha que tenir en compte que el seu vocabulari, com que és molt complex, això hi ha algunes paraules que fa falta buscar-les al diccionari per entendre-les. Bueno, i per últim, espero que si vos el llegiu o si l'esteu llegint, vos agradi molt. I ja està.